Un recordatori de com es registren les activitats comunitàries i grupals. Hi haurà centres que les tindran molt per mà i que segurament no caldria, però hi ha centres que no estan tan acostumats o professionals perquè no és una pantalla a la que entrem cada dia ni entrem sovint, que els hi convindrà aquest recordatori. Per començar amb aquesta pantalla, per poder entrar a qualsevol activitat comunitària o grupal, hem d'anar a l'agenda i dintre d'agenda, activitat comunitària, activitat grupal. Un cop entrem, se'ns obre aquesta pantalla, que és la pantalla d'inici de l'activitat comunitària grupal. Si ja tinguéssim activitats registrades en el nostre centre, ens sortiria tot això omplet. Aquesta part de dalt és un buscador o un filtre d'aquelles activitats que ja tenim. Podem fer recerca d'aquestes activitats per tots aquests ítems. Podem buscar per UP, per codi de centre, per un professional determinat, pel SIT dels pacients, també per algun diagnòstic concret, per l'estat, si és una activitat oberta o que ja s'ha tancat, que ja s'ha fet, per tipus d'activitat, per exemple, podríem buscar només les grupals o només les comunitàries, o per data d'inici, si per exemple volem saber quines intervencions s'han fet al mes de maig. Donaríem a recerca i ens dona el resultat. I a la part de sota d'aquesta pantalla tenim també un Excel que ens posa totes aquestes dades per si volem treballar amb elles, i aquí seria per veure aquesta nova edició i poder-la modificar, aquesta edició, modificar-la si ho creiem convenient, per duplicar una edició que volem fer, per posar una nova activitat o per eliminar-la. Si entrem en una nova activitat, se'ns obre aquesta nova pantalla. Tota aquesta part de dalt seria el títol, objectiu, diagnòstic, justificació i referències bibliogràfiques. És un apartat de text lliure. Podem escriure lliurement el que vulguem. Només ens demanarà com a obligatori el títol. Tota la resta no és obligatori, però sí que seria convenient fer-ho. Aquí veieu que tenim el Tindeu i el Nanda, però també és de test lliure, per tant podem fer servir els diagnòstics o posar nosaltres amb test lliure el que vulguem. Baixem, continuem amb la pantalla, aquí hauríem de decidir si és una activitat grupal o comunitària i tenim dos desplegables, aquest d'aquí que seria el tipus d'activitat, que són aquestes, o les especificacions més de l'activitat, que serien totes aquestes. N'hi ha moltes i a més tenim un apartat d'altres, per si de cas no trobeu la que vosaltres voleu registrar. Si cliquem en activitat grupal, se'ns obre una pestanya més, que seria aquesta d'aquí, la pestanya de pacients, per poder posar tots aquests pacients que participaran en aquesta activitat grupal. Sempre abans de poder posar pacients hem de validar aquesta intervenció. Ho pot validar qualsevol professional, sigui el que ha fet la fitxa o qualsevol altre que entra, per poder introduir els pacients. Si entrem dintre de la pestanya de pacients, tenim una botonera al costat esquerre que serveix per afegir nous pacients, eliminar un pacient que ja hem posat, perquè per exemple ens hem equivocat. Podem seleccionar els pacients que ja participaran, i també podem tornar-los a proposar com a dubte, que encara no sabem si participaran. Els podem excloure i podem posar el motiu pel qual excloem, els podem marcar tots i els podem desmarcar tots. Un cop que hem fet això amb tots els pacients, ens sortiran en un codi de colors, que és aquesta llegenda que teniu a sota. Si el pacient està proposat, seleccionat, exclòs, èxitus, i veieu aquí la C de que podem posar qualsevol comentari. Si per exemple ha sigut exclòs per algun motiu, ho podem posar. Tornem a la pantalla, això seria activitat grupal fins ara. Tornem a la pantalla principal, quan entrem a fer una nova activitat. Hem explicat tota aquesta part. Aniríem a la part dreta. Aquí podem posar més dades addicionals, si necessitem. L'edat dels assistents, podem posar el tipus de població a la que va dirigida aquesta activitat, el lloc on l'hem fet, inclús l'escola i el curs escolar. En aquesta part d'aquí seria el calendari. Aquí, com a dada obligada per poder guardar l'activitat, et demana només la data d'inici. Si no posem data de fi, l'aplicació aquesta entén que ha de posar data d'inici i data fi el mateix dia. Si no volem que es tanqui aquell mateix dia, hem de posar una data fi.
Podem posar també si la farem en uns dies concret, la data màxima en què volem que els participants, que es puguin afegir pacients, el número màxim d'assistents permès per a aquestes sessions i el número de sessions que volem fer. I aquest és l'apartat on estarien tots els professionals que han participat en aquestes sessions. En aquest apartat només podríem posar els professionals que formen part d'aquella UP que ha donat d'alta l'activitat, però en aquest apartat d'aquí podem posar qualsevol professional. Podríem posar professionals d'una altra UP, podríem posar els residents, els MIRs, els CEIR, podríem posar pacients experts si han participat també com a ajuda a aquesta formació, etc. I a la part final, que posa comentari final, està pensat com una petita avaluació d'aquesta intervenció comunitària. Amb una línia o dos n'hi hauria prou de com ha anat. També ens dona la possibilitat d'adjuntar algun fitxer, que això ho podem fer servir si, per exemple, es tracta d'una reunió per posar l'acta de la reunió o la presentació que hem fet servir, o també podríem posar, si hem passat una enquesta de satisfacció, la podríem adjuntar. Això ens serveix per adjuntar aquest arxiu. La següent seria si l'arxiu ja ha estat adjuntat per poder-lo baixar i poder-lo consultar, i aquesta última per esborrar aquest fitxer adjunt. Només ho pot esborrar la persona que ho ha posat, perquè no es perdin els documents. I la part final, que són els botons habituals, aquest botó de validar, que ja us havia parlat abans, que és per validar qualsevol activitat que hem fet, el de guardar, el de duplicar, si volem, per exemple, fer una nova edició d'una activitat grupal que ja havíem fet, que és igual, podríem duplicar, fer una nova o eliminar. També comentar que des d'un grup que hi ha a Centre Corporatiu, que està treballant en les millores de les pantalles i del registre de les activitats comunitàries i grupals, que forma part la Isabel Martínez, estan fent un recull de totes les millores que els professionals han proposat i han fet unes propostes perquè aquesta pantalla encara millori una mica més. I a nivell més pràctic, volia fer un petit recordatori de tot allò que es pot registrar a aquestes pantalles, perquè s'està fent moltes intervencions al territori i a vegades el registre és bastant diferent. Llavors, també serveix de recull perquè tothom sàpiga totes les intervencions que s'estan fent i per recordar tot allò que es pot registrar aquí. A nivell d'activitats comunitàries, podem registrar sessions de treball amb agents comunitaris del municipi. Si es participa en qualsevol grup o comissió que té a veure amb comunitària. Qualsevol intervenció en mitjans de comunicació, ràdio, televisió, diaris. Qualsevol sessió informativa, ja sigui a una taula, a una xerrada que es faci a un casal, a escoles, a mercats, a tallers, participació a debats, a col·loquis, caminades, qualsevol altra activitat esportiva o de l'Ajuntament en la que participem. Quins temes es poden tractar? Es pot tractar qualsevol tema, però l'ideal seria fer un diagnòstic de salut d'aquella comunitat i en funció de les seves necessitats tractar els temes que per ells són més importants i dels que es poden beneficiar. I també adaptar els continguts a la població, al públic a qui van dirigits. No? Com a temes que es tracten habituals i que tenim registrats, vacunacions, promocions d'hàbits saludables, prevenció de malalties de transmissió sexual, prevenció i consell per malalties cròniques, aprofitar els dies mundials, com el dia sense fum, l'exercici físic, el prendre el pols per fer conscienciació, donar a conèixer també serveis sanitaris, podem aprofitar per fer xerrades, per donar benvinguda a immigrants, perquè coneguin el servei d'odontologia, perquè coneguin el pla de decisions anticipades i el document de voluntats anticipades, llarg, etc. I com a activitats grupals, també podem fer tallers formatius o amb pacient expert o sense ell, i al nostre territori ja s'estan fent de psicoeducatius per depressió, fibromialgia, ansietats i dolors crònics, tallers de salut i benestar emocional, de prevenció de trastorns de la conducta alimentària, d'higiene postural, de prevenció de riscos de la llar, d'envelliment saludable, de memòria, de com cuidem els cuidadors, per qualsevol malaltia crònica, també hi ha molts, de deshabituació tabàquica, de cursos de prepart, postpart,
malalties de transmissió sexual, sexualitat en general, i a nivell de pediatria, doncs, de puericultura, massatge infantil, de lactància, d'alimentació complementària i de RCP per a pares. Com veieu, un recull de totes les intervencions que fem. I fins aquí, ara comença el torn de preguntes.